Hola, jornada avui força tranquil·la, però amb alguns intervals de núvols. Núvols alts i mitjans, per exemple, observats des de Sant Quintí de Mediona, núvols que han anat augmentant a partir del migdia, i també amb alguns núvols baixos arran de costa. A més, també teníem a primera hora algunes boirines o algun banc de boira molt local, que esperem que demà de nou reapareguin, sobretot a les comarques de l'interior del país, però també puntualment en alguns sectors del litoral. Pel que fa a la temperatura, s'ha mantingut força suau al centre del dia, tot i que ha baixat una miqueta a la zona del litoral i prelitoral, encara valors entorn a aquests 20 graus a diversos sectors del país. Per exemple, en 20 graus a la ciutat de Barcelona, 22 graus a l'àrea de Lleida, també 18 graus a Falset, 19 graus a Pont de Suert, per tant, ambient bastant suau, com comentàvem, i amb aquests intervals de núvols que, com dèiem, han anat augmentant. Al matí eren força locals, però tot i així els núvols baixos han anat a més amb el pas de les hores al matí, i a la tarda veiem com aquesta banda de nuvolositat, aquests núvols alts i mitjans, també anaven guanyant terreny per les comarques del sud. Demà mantindrem aquesta mateixa situació, amb aquests núvols alts i mitjans, i també amb aquest vent de component est en superfície, que farà també persistir aquests núvols baixos a la zona de la costa. Al matí seran força locals, sobretot una mica més nombrosos als dos extrems del sector, i també amb alguns núvols alts i mitjans, com dèiem, a la resta. A la tarda es podran fer una mica més abundants i fins i tot a última hora podrien deixar alguna precipitació de caràcter feble, sobretot al sector nord. Pel que fa a la temperatura, demà serà semblant, una mica més alta a primera hora de la jornada, i amb aquest vent de component nord i est que bufaria una mica més reforçat a la zona de la costa. De cara als pròxims dies continuarem amb aquests intervals de núvols, sobretot de cara al dijous, quan s'aproparà una zona de baixes pressions pel sud de Catalunya i podria fer reaparèixer les precipitacions de manera més general a la zona del litoral i també les comarques del sud. Això és tot de moment des del Servei Meteorològic de Catalunya.